dir que des del departament, evidentment, s'impulsaran totes les accions per poder treballar d'una forma més coordinada i sobretot en la prevenció d'aquestes formes de violència i també posar a disposició i recordar una vegada més a la ciutadania el telèfon, que és un telèfon gratuït, 24, que està operatiu 24 hores al dia.